Aquesta màquina tant per 120 és aplicable per segellar diverses llaunes rodones, com ara ampolles de plàstic PET, llaunes de llauna, llaunes d'alumini, llaunes de paper. És un equip d'embalatge ideal per a la indústria alimentària, la medicina, la llet en pols i la indústria química. Hi ha disponibles dos modes de treball de la màquina, segellat al buit i amb nitrogen i segellat al buit. En el mode d'ompliment de nitrogen al buit, el contingut d'oxigen residual pot arribar per sota del segellat de 3T.